alguns pares pensen parlem només en francès amb els nostres fills, així els hi farem aprendre bé el francès i després que vagin aprenent l'anglès o l'espanyol com a altres llengües. I jo, en contrari d'això, argumentava que en realitat aquí a Catalunya Nord el català el tenen a la mà. És a dir, si ja aprenen el francès, els és molt fàcil d'aprendre també el català. I que lingüísticament parlant, és a dir, des del punt de vista de l'exercitació de les seves facultats lingüístiques, era molt important aprofitar aquella segona llengua que tenien en el mateix país. És a dir, aprofitar per aprendre seriosament tant el català com el francès, perquè això després els hi posaria una base molt més ampla per anar a aprendre l'espanyol, l'italià, l'anglès o les altres llengües. La gent té com una idea del cervell com d'una closca, com d'un recipient buit, que si poses una llengua s'omple una mica, si poses una segona llengua s'omple més, i si ja poses tres o quatre llengües queda completament omplert i es fa una mesculança total d'aquelles llengües dins d'aquell recipient. I això és una idea completament falsa de com funciona el nostre cervell. Més valdria comparar el nostre cervell amb un muscle, és a dir, amb el bíceps del braç, que si el tens poc exercitat, treballa malament. Si el tens més ben exercitat, és a dir, si en lloc de només parlar una llengua tens dues llengües, ja comença a desenvolupar les seves facultats. I si ja en tens tres o quatre llengües, ja comences a donar tot el rendiment de que el teu cervell muscle pot donar en l'aspecte lingüístic. Tu pots dominar millor les llengües, tens més facilitat per aprendre una llengua més i a més has conegut millor el teu propi talent per aprendre una llengua. Tu saps millor com funciones quan has d'aprendre una nova llengua i saps quins camins són els millors, els que tu personalment et van millor per aprendre una nova llengua. És a dir, jo diria que el pare que pensa deixem de banda el català per al meu fill que sap el francès fa molt mal servei al seu fill. És molt millor que el pare digui tu aprenguis el francès i el català tot plegats, perquè això és una base lingüísticament bona i a més europeament molt preparatòria pel teu futur.